Senyor Freeman, tots els indicis apunten a un nou cas a la comarca de la Ribera. De quines evidències estem parlant, Omega? No estem segurs, però pot ser un K-375. Heu analitzat la substància? Sí, així està l'informe. Ha donat positiu. La substància és completament desconeguda. La pregunta és com i de quina manera ha arribat allí. Vull que tots els agents que han tingut contacte amb algun cas de K-375. No serà fàcil trobar el que estem buscant. Qualsevol podria ser infiltrat. Utilitzarem i executarem el procediment d'inserció unicornio 20. Punta Cana. Diu, a que no em pilles? Ja, ja, ja. Ho farem. Ja crec que ho farem.